Nacions de Catalunya ha advertit que les seves reserves es troben per sota de la meitat dels nivells que es consideren segurs. Per això han fet una crida a totes les mares que puguin ser donants a contribuir-hi. Clara Ceballos. El Banc de Llet Materna de Catalunya ha registrat una important davallada de les donacions, pel que ara necessiten noves mares donants per poder... La responsable del Banc de Llet ens ha explicat per què és tan important que aquests pacients puguin rebre llet de banc. La donació de llet de banc està disponible.